Bona tarda i gràcies per seguir aquest nou webinar del cicle 2022 amb Ulls UPF. És una iniciativa, com ja sabeu, impulsada des del programa Alumni i que té com a objectiu l'anàlisi de reptes i tendències del món actual mitjançant la mirada polièdrica d'exalumnes, personal docent i investigador de la Universitat Pompeu Fabra. Avui considerem que és un tema rellevant parlar que després de 2 anys de pandèmia ens trobem en un moment de molta incertesa econòmica, amb una inflació a nivells històrics i, a més, amb un conflicte bèl·lic a Europa. Tot això sembla que impacta la confiança del consumidor en els seus hàbits i en els seus comportaments de consum. Davant d'aquest escenari, avui volem analitzar què fan i què poden fer les marques per conèixer i adaptar-se a aquests nous patrons de compra. Comptem amb 3 alumni de la Universitat Pompeu Fabra, el Pelayo Corella, llicenciat en periodisme i director del màster en Retail Internacional d'UPF, amb la Mireia Brunet, llicenciada en economia, que ocupa la posició d'Strategic Insights en Business Intelligence Manager a PepsiCo, i també amb el Rafael Gargallo, de la diplomatura en Ciències Empresarials i director de màrqueting a Gran Via 2 i professor de STUPF, EAE Business Schools i també de la UOC. Pel que fa a l'estructura de la sessió, el Pelayo iniciarà la sessió amb la contextualització del tema, continuarem amb les intervencions de la Mireia i també del Rafael i després iniciarem el debat entre els 3 ponents, també amb vosaltres. Per això us animem a totes aquelles persones que tinguin preguntes i comentaris sobre la sessió que facin servir l'opció preguntes i respostes que trobareu a la part inferior de la vostra pantalla per llançar-les als 3 ponents i així continuar amb el debat. Finalment, també comentar-vos que farem seguiment de la sessió a xarxes per si voleu també fer difusió per aquesta via i també que posem a disposició el xat, que també el trobareu a la part inferior dreta, en aquest cas de les vostres pantalles, per presentar-vos i continuar fent comunitat amb tots els assistents que estem avui aquí. Res més. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència, esperem que sigui del vostre interès i ja està. Endavant, Pelayo, quan vulguis. Bona tarda, gràcies Sònia, gràcies a l'Alumni UPF per convidar-nos i tenir l'oportunitat de parlar un tema de moltíssima actualitat. Jo he plantejat la meva intervenció inicial més per tractar alguns punts específics molt concrets, però sobretot deixar quasi preguntes obertes per després, entre els 3, intentar donar resposta. Sobre la presentació, el context macroeconòmic, poca cosa puc afegir. Si de cas, una petita puntualització, és a dir, més enllà del context actual de guerra, del xoc energètic, de l'augment de matèries primeres, d'aliments i del que arrosseguem, diguem-ne, encara de la pandèmia, del Covid, hi ha un element clau que impacta molt en el retail i en el consum, i és que no oblidem que històricament, en aquests 20 anys d'història, hem tingut una moneda relativament forta o molt forta, com és l'euro, i ara, en canvi, l'euro, també fruit d'aquest context internacional i d'aquesta conjuntura geopolítica, ha patit i s'ha devaluat. Per tant, no cal recordar a tothom, tot el que comprem de fora ho comprem més car, per tant, estem important inflació i això impacta i de quina manera a les butxaques dels consumidors i, evidentment, als comptes d'explotació de les empreses. I crec que això és rellevant pel que hem de comentar aquesta tarda. Per tant, si l'euro tampoc ajuda, el repte fonamental és intentar contenir el més ràpidament possible la inflació per mantenir i assegurar la despesa disponible de les famílies i dinamitzar el consum, que en el cas del nostre país en particular, a més, és el gran motor de creixement. Sense el consum, l'economia anirà una mica al tran-tran. I per això és fonamental contenir aquesta pujada de preus, intentar que la pujada de tipus d'interès que ha provocat aquests darrers mesos el Banc Central Europeu no vagi més enllà, perquè si no sí que allargaríem la solució a aquest problema. I, de fet, al final tot això es resum en una idea molt simple que moltes vegades oblidem, i és que amb la inflació, i més amb una inflació de 2 dígits com hem arribat a tenir, tot i que ara en el cas espanyol ha baixat afortunadament, però en altres països europeus del nostre entorn estan molt per sobre del 10%, al final aquesta inflació tan alta, i més de l'històric que venim de preus molt continguts, és que per decret, bàsicament, i com a conseqüència immediata d'aquesta situació, són més pobres. I a curt i mig termini hem de tenir clars que són més pobres. I això condiciona la despesa de les famílies
I això ha de condicionar necessàriament, i ara en parlarem, una mica de l'aposta de l'estratègia de les empreses, tant de fabricants com de distribuïdors, a l'hora de donar resposta a les necessitats de consum de les famílies catalanes i espanyoles. De l'entorn macroeconòmic, només un últim apunt, si de cas, i molt ràpid, i és que crec que el que es necessita és polítiques de consens, és a dir, aquí hem de remar tots en la mateixa direcció, no? I el millor exemple de què passa si no fem això és el que hem viscut al Regne Unit aquestes darreres setmanes. D'una banda, el Banc Central, el Banc d'Anglaterra, l'autoritat monetària competent, pujant tipus d'interès per frenar la inflació, i de l'altra, un nou govern que anuncia despesa milmilionària, baixada d'impostos, i la incongruència del que fa una autoritat monetària amb el que fa el govern ha creat un problema que, òbviament, la primera víctima ha estat la primera ministra. És a dir, aquí hem d'intentar que totes les polítiques que es posin en pràctica vagin en la mateixa direcció, i no sempre passa així, no? Però és objectiu col·lectiu i d'interès col·lectiu fer-ho d'aquesta manera per assegurar sortir el més aviat possible d'aquesta dinàmica perversa de pujada de preus. Entrant ja més en matèria, sobre el món de la distribució cal recordar una idea molt simple, és a dir, vivim en un país, i sobretot parlant en àmbits de moda, equipament de la llar, també, però en gran distribució, en gran consum, perdó, en gran consum, en gran distribució i actors més petits de menor dimensionament, tenim un panorama molt competitiu en el nostre país. És un país molt competitiu perquè hi ha molts actors i tots juguen a aquesta partida. I el sistema, bàsicament, pel que fa a la despesa alimentari, allò que s'entén per gran consum, o una part del gran consum, que és l'alimentació, bàsicament és un model de negoci basat en marges molt estrets, molt petits, i el que dona viabilitat a aquest model és gran volum de venda. En el moment que emergeix aquesta pujada de preus, això pot posar en solfa una mica aquests marges tan estrets. I precisament ara el que hi ha és una mica una tensió entre consumidors d'una banda, distribuïdors que veuen que la fabricació puja i que els seus costos operatius pugen, i els fabricants que legítimament també han pujat els seus costos, que volen traslladar al distribuïdor aquesta pujada de preus. Aquí, bàsicament, els distribuïdors, i com que la Mireia treballa a empreses fabricants, després, en tot cas, pot donar la seva opinió, no? Però els distribuïdors, bàsicament, el que tenen és la disjuntiva de client o marge, és a dir, què conservo? Fidelitzo el client o fidelitzo el marge? I no hi ha una resposta única ni una solució, i aquí depèn del múscul financer de cada empresa i de la seva estratègia. El que sí que és evident és que sempre hi haurà víctimes pel camí, i el cas més significatiu, jo crec que el que estem vivint al país veí, a França, Leclerc ja durant la pandèmia va tenir una política molt agressiva de descomptes, i de fet la competència com Intermarché o els mosqueters, vull dir, empreses de distribució que han vist com la seva directiva ha tingut que saltar perquè els resultats estaven perdent quota davant d'aquesta agressivitat de Leclerc. Per tant, no hi ha una resposta única a aquesta incògnita, el que hi ha és estratègies empresarials que han de ser conseqüents amb els seus recursos i capacitats, bàsicament. El que sí que és evident és que s'obre una incògnita, no? Davant d'un panorama tan competitiu com dèiem que tenim al nostre país, i si una empresa no pot fer, ha de repercutir o es veu obligada a repercutir preu, el que pot decidir per no trencar la seva política de preus és eliminar aquest producte del lineal. El problema d'eliminar el producte del lineal és que si és un producte que el client vol i tu l'elimines del lineal, no perds que el teu consumidor o el teu client compri o deixi de comprar aquest producte. Si li interessa, el que pot és anar-se'n a la competència, llavors ja no perds aquest producte, perds tota la cistella de venda. És a dir, són decisions estratègiques que s'han de prendre amb molta cura i després d'analitzar molt el teu posicionament, el teu múscul financer, els teus marges. És a dir, i repeteixo, crec que no hi ha una resposta única i que depèn molt de l'estratègia, el valor de marca i el posicionament i el tipus de clientela que tingui cada operador en el mercat. L'altra qüestió que jo crec que és rellevant en el context actual és la tradicional, permeteu-me l'expressió una mica bèl·lica, però lluita o guerra entre la marca de fabricant i les marques blanques. I en un context de crisi on la renda disponible, evidentment, està patint i s'està veient reduïda per l'impacte de l'energia i d'altres elements
de la cistella de compra tradicional de qualsevol família, és normal que les marques blanques guanyin quota de mercat. I aquí els fabricants, i novament la Mireia treballa en una empresa de gran consum, seria interessant que després ens digui com afronten ells aquest repte, de veure com la marca blanca en temps, sobretot de crisi, guanya poder i escala aquestes dècimes en la quota de mercat. El que és significatiu és que, per exemple, en nichos de mercat on tradicionalment la marca blanca no tenia presència o era una presència residual, ara també està pujant. Per exemple, l'altre dia llegia un informe que deia que fins i tot en aliments per nadons, que era un nicho de mercat molt vetat per la marca blanca, eren marques de fabricant que tenen un posicionament de qualitat i que els pares el que miren molt és la qualitat pel seu fillol, doncs fins i tot en aquests segments de mercat està entrant i penetrant la marca blanca. Per tant, aquí hi haurà una lluita forta i cal recordar que, així com fa 50 anys, segurament els fabricants tenien una posició, no sé si dominant, però de molt poder, en els darrers 25-30 anys, i molt especialment els darrers 15, els distribuïdors tenen, crec, una mica la paella pel mànec, perquè han sabut construir un valor de marca, fidelitzar una clientela i jugar sense perdre marques que consideren rellevants i que composen un portfoli complementari molt interessant, desenvolupar les seves pròpies marques i, evidentment, aconseguir retenir un marge que d'altres maneres haurien de compartir amb empreses fabricants. Però ja dic, aquesta és una lluita interessant i, per exemple, a Alemanya recentment també teníem aquesta lluita, una gran empresa de gran consum que pujava preus i que hi ha hagut distribuïdors que han decidit treure aquesta marca del lineal. No sé fins a quin punt, si això arribarà a Espanya d'una manera generalitzada o no, però que és evident que aquesta tensió existeix i existirà i quan més duri aquest procés i aquesta escalada de preus, aquesta tensió anirà a més. No la podem obviar. Un altre element que poso sobre la taula per després, en tot cas, discutir-ho amb els meus companys. Aquí hi haurà guanyadors i perdedors. És a dir, que en un context de crisi, qui tingui més múscul financer segurament podrà fer una política més agressiva i podrà resistir millor i guanyar quota o aranyar quota de mercat a la competència. En gran consum és veritat que la quantitat d'oferta i de grups ja prou sòlids significa que tots poden més o menys aguantar. En altres sectors segurament es polaritzarà molt més el mercat. Aquells category killers en electrònica o en esports o que tots tenim en ment, si tenen aquest múscul financer, que el tenen, poden aprofitar contextos com l'actual per guanyar encara més quota de mercat. I això em porta a una altra idea que els que treballem en l'entorn del retail és una cosa que estem una mica ojipláticos, que diríem en castellà, estupefactes, de com de vegades el propi sector, fruit de malentendre com afrontar el repte de la competència, es dispara un tret al peu. És a dir, tots sabem que hem importat recentment, perquè abans no es celebraven aquest tipus de festes, com el Black Friday i demés, per intentar allargar el període de compres molt dinàmic com és aquest darrer trimestre, fruit de la campanya nadalenca, però clar, hem importat aquestes tradicions i hem importat la cultura també del descompte. I en un context, i sobretot, repeteixo, amb els efectes encara de difícil digestió del Covid i de com operadors molt importants han tingut que tancar directament perquè l'autoritat sanitària no permetia operar en temps de pandèmia. Vull dir, continuar apostant per aquesta lluita del descompte, el descompte o ser agressius en descompte té sentit si ho fas tu i això et permet guanyar quota de mercat a costa d'altres. Ara, si ho fa tothom, al final això és una mica com el dilema del toxicòman. Sé que és dolent la droga, però la prenc perquè no puc evitar-ho. Doncs aquí algú s'hauria de plantejar, especialment aquells que no tinguin aquest múscul financer, de basar el seu model de competència no tant en aquest descompte permanent, perquè això va en detriment dels marges comercials i una empresa sense marges no és sostenible en el temps. Per tant, són estratègies en data de caducitat que necessàriament
en funció del teu dimensionament, replantejar-te si és viable o no mantenir-la en el temps. I aquí, bàsicament, per posar fil a l'agulla de manera molt sintètica, molt ràpida, i després podem desenvolupar, aquí hi ha alternatives, evidentment, oferir més valor afegit, més especialització, més diferenciació, intentar també buscar complicitats amb el sector públic, que moltes vegades amb mix d'usos. Jo recordo una època treballava a Informatiu Comerç, una revista cameral sobre el món del retail, quan missions retail tours que es feien d'empresaris del sector a Londres, a París, a Nova York, a Tòquio, venien enlluernats de dir, ostres, quins conceptes de negoci, i parlaves amb les autoritats d'aquí i per llicències municipals era impossible aplicar això. És a dir, el petit comerç, per poder resistir aquesta política agressiva d'usos, s'ha de reinventar i ha de comptar també amb la col·laboració d'administracions públiques de no posar de vegades pals a les rodes. Ara, hi ha d'haver també una millora en la gestió, una cura i un control exhaustiu de despesa, de control d'estocs i, sobretot, i amb una cultura, a més un país com el nostre, la imatge aquesta de botiguer. Moltes vegades, parlant amb botiguer, no es creien que eren empresaris, i una empresa, per petita que sigui de retail, és una empresa, vull dir, són empresaris i com a tal han de gestionar. I aquí segurament hi haurà molta gent que es pugui quedar pel camí, si no hi ha aquest esforç de professionalització. I per finalitzar la meva introducció, acabaria parlant una mica de canals. És a dir, històricament també, i més en aquest país, hem viscut una guerra entre grans i petits, i fins i tot des del poder polític desenvolupant eines legislatives per intentar frenar la implantació de grans operadors, des dels famosos plans territorials sectorials d'equipaments comercials fins a les limitacions d'implementar grans superfícies fora del que s'anomenava la TUC, la trama urbana consolidada. És a dir, al final, totes aquestes legislacions i tota aquesta guerra entre grans i petits va quedar enrere, va quedar absolutament superada o desfasada amb la irrupció del digital. I aquí el que ens demostra la història recent és que no hi ha un canal de venda millor o pitjor, el que hi ha és models de negoci sostenibles en el temps i competitius. És a dir, no hi ha un canal millor que un altre. El que s'ha de ser és bo, i segurament en el context actual i més amb les noves generacions que han fet una immersió des del primer dia de néixer en l'entorn digital, apostant també per arribar a través de xarxes, d'e-commerce. És a dir, que això planteja un repte per a aquells que comerç tradicional, que abans tenia un enemic que era la gran superfície i ara l'enemic és més invisible perquè està directament al mòbil. Dues idees i ja acabo. Per mi, el valor de la proximitat. És evident que en temps de pandèmia això va revifar moltíssim i crec que ara, en temes de sostenibilitat, de mobilitat, la proximitat és un valor afegit, i aquell que tingui una clientela al seu entorn, en entorns urbans o rurals de certa dimensió, té oportunitat. Té una oportunitat. Per tant, vull acabar amb un to optimista de si tens i gaudeixes d'aquesta avantatge competitiva, que és la proximitat, cuida el teu servei, cuida el teu producte, la teva especialització, i segurament podràs sortir endavant. I per part meva, aquí ho deixaria. Jo crec que Mireia Brunet, sisplau, pren el relleu i endavant amb la teva presentació. Gràcies, Pelayo, i gràcies a la Pompeu per organitzar el webinar. Jo us volia parlar una mica en aquest entorn d'incertesa, l'inflació més alta dels últims 30 anys, una guerra dins la Unió Europea, quin és l'impacte del consumidor i com s'adapta o quins canvis està fent o prevem que pugui fer a causa una mica d'aquest entorn incert. Vaig a compartir un parell de slides que havia muntat. El primer és... A veure si... El primer és... La confiança del consumidor està pessimista, i la confiança del consumidor està a nivells pandèmics. Si veieu aquí, això és l'índex de confiança del consumidor, que és una enquesta que elabora el CIS mensual. Si mirem una mica enrere, a la crisi del 2008, que és l'última gran crisi que tenim, l'índex de confiança estava a nivells del 66. En èpoques de bonança estem al voltant de 90,
amb el Covid, la irrupció del Covid, hi va haver clarament una baixada d'índex de confiança de consumidor i es va situar al voltant de 50 i picos. Post-Covid, ostres, semblava que havia de venir felices años 20 i què va passar? A finals de l'any passat, Q4 de l'any passat, va començar a haver aquesta pujada de preus, aquest augment de la inflació que venia molt explicat per el peron del Covid, per un desajust de l'oferta i la demanda. Però al març del 22, finals de febrer, principis del març del 22, esclata la guerra d'Ucrània i ho complica tot més. A Espanya vam trigar una mica perquè, ostres, semblava que el Covid ja estava controlat, venia a l'estiu, teníem ganes de sortir, però des del juny que va començar a baixar l'índex de confiança, juliol, agost, setembre, estem a nivells pandèmics. I això què vol dir? El consumidor està pessimista i quan vines i està pessimista i comença a actuar en modo crisis. I és important això perquè el que hem après de crisis passades i sobretot mirant a la crisi del 2008, que és una crisi molt diferent que aquesta, perquè ara ens trobem en un fenomen inflacionari que en el 2008 no existia. Hi ha principalment 3 canvis de patró de consum en els consumidors i en molts d'aquests ja els estem començant a veure ara. Un és in-homing, és vuelta a l'hogar, tornem a casa, prescindim de gastos que podem fer a casa, traslladem ocasions de plaer o socialització a fora de la llar, les traslladem a dins de la llar. Aquest efecte el 2008 va ser enorme. Van créixer molt les ocasions a la llar i tot el que era oci i restauració va patir molt. No ho estem veient del tot ara, és veritat que, i això el Rafa també tindrà més sensibilitat, però el consum fora de la llar no s'ha parat, però és veritat que no estem encara a nivells del 2019 prepandèmic. I per què? Tot i que hi hagi aquesta sensació d'incertesa, de pujada de preus, ostres, sortim de 2 anys de pandèmia, la gent té ganes de socialitzar, passar-s'ho bé, tornar a sortir. Per tant, estem una mica també amb aquesta dicotomia, de, ostres, jo tinc ganes de tornar a fer la vida que feia abans, però amb un 10% d'inflació i una pujada de costos de preus important i una pèrdua de poder adquisitiu. Llavors, el que està passant una mica és prescindeixo d'aquelles ocasions de fora de la llar que m'aporten menys valor, el menú del migdia, els esmorzars, i aquestes les trasllado a casa. En canvi, aquelles ocasions més socials i de connectar, que és el que necessito postpandèmic, els estic mantenint. O sigui, hi ha una mica aquesta dicotomia de celebrar i tornar a recuperar la normalitat postpandèmia versus el control del gasto, que també és un efecte molt diferencial de la crisi del 2008. El segon efecte és la racionalització, el control de la despesa. Ens ho mirarem molt més i ja ens ho estem mirant molt més. I això es tradueix en com puc controlar el meu gasto, vaig més vegades al punt de venda, vaig més vegades a comprar, però gasto menys. I encara que al final em gasti el mateix, té un efecte psicològic, és diferent. Tu vas a l'hipermercat, fas la compra grossa de 200 euros o vas al súper del costat, molt lligat també amb el que comentava el Pelayo abans, al súper del costat de proximitat i faig una cistella més petita amb més control del gasto. I també unes compres més planificades. Tornem a les llistes, faig la llista abans de sortir de casa i em dono menys capritxos o faig compres menys impulsives. I la tercera pota és aquest downtrading o aquest augment de la sensibilitat al preu. Amb una inflació del 10%, som tots un 10% més pobres. El poder adquisitiu de les famílies baixa. Hi ha sectors de la població molt més impactades i sectors de la població menys impactats, però al final el poder adquisitiu ens baixa. I en aquest entorn som molt més sensibles als preus, busquem activament més promocions, comparem més els preus
i fem down tradings. Quan diem down tradings, què són? Són down tradings de categories. Ostres, si jo haig de fer l'aperitiu, doncs potser en comptes de comprar-me els berberechos, em compro les patates fregides, o si tinc uns amics a sopar, doncs no poso vi, poso cervesa. Aquest és un down trading. El down trading de retailer, quin retailer vaig? Doncs em moc cap als discounters, un creixement de discounters. I el que comentava també abans el Pelayo, un fort desenvolupament de la PLB. Vaig a buscar productes més barats. I això és una mica els canvis que esperem en el consumidor. El consumidor, l'índex de confiança està baix, per tant, ell ja està en modo crisi. Hi ha coses que ja estem veient, l'out of home, tot el que és Horeca no s'està recuperant a nivells de pandèmia, i hi ha un creixement que ja s'està veient al mercat de la PLB i dels discounters. En aquest entorn, què poden fer les marques una mica per adaptar-se a això? Primer, tenir en compte la polarització del consumidor, que és el que comentàvem abans. Hi haurà consumidors molt impactats on el seu poder adquisitiu baixa considerablement, i aquests sí que seran els més impactats i on s'han de fer estratègies definides específiques cap a ells, però també hi ha una part de la població que estarà molt menys impactada. Llavors, aquesta dualitat també l'han de saber jugar. La segona és, les empreses han patit una inflació de costos. Els costos de les matèries primes han pujat moltíssim. L'oli estava a increments de més del 100%. El sucre també, o sigui, hi ha forts increments de matèries primes. En aquest entorn inflacionari, traslladar tot l'impacte de matèries primes al consumidor és molt més arriscat, precisament perquè el consumidor està comparant més preus i les elasticitats d'aquest increment de preus poden ser molt més altes. Llavors, pots pujar molt els preus, però el volum et caurà molt. Llavors, s'ha de tenir en compte també aquest trade-off. És un entorn difícil, incert i que no sabem fins quan durarà. Les previsions és que la inflació comenci a remetre a mitjans del 23, però són previsions que canvien dia a dia. I la tercera, d'estratègies que podrien seguir les marques, és afegir valor. Aquest premium price que tenen les marques ha d'estar ben justificat, que sigui realment aporti valor afegit i un plus de qualitat, perquè si no, evidentment, el consumidor no farà el canvi. Bé, bona tarda. Agafo el relleu. Em sentiu bé, oi? Que abans hem tingut algun problema. Perfecte. Bé, en primer lloc, gràcies a l'equip UPF Alumni, també al Pelayo, la Mireia i també a tots els que ens seguiu en aquesta tarda. Jo tinc el paper més fàcil perquè ja s'ha dit tot. El Pelayo i la Mireia ja han fet un resum de les principals causes, motius i la situació actual. Per tant, jo segurament no sé ben bé què dir, intentaré afegir alguna cosa més des del meu punt de vista, sobretot en aquesta part més de retail, que també el Pelayo apuntava a l'inici, des del punt de vista al centre comercial Gran Via 2. Estem parlant, o el títol de la sessió és el consumidor i el seu canvi i com li afecta aquesta situació d'inflació. Però crec molt important, i abans també s'ha dit, que això ve d'una situació de Covid. Una situació que mai, o des de feia 100 anys, és a dir, en un altre món, no es vivia a nivell internacional. Llavors, clar, això dintre del consum ha canviat totalment i nosaltres ho estem veient al centre comercial, els patrons de conducta. I aquestes conseqüències sumen en la situació d'inflació que ara estem patint. Llavors, per repassar una mica els efectes que arrosseguem de la pandèmia.
A nivell d'afluència, en els parcs i centres comercials estem a nivell estatal entre un 15 i un 25% de caiguda versus el 2019. Diguem-ne que és l'any de referència encara, perquè en anys passats encara no fem net perquè encara teníem restriccions, no de les més importants, però encara en teníem i això afecta. També s'ha de dir que a Catalunya versus altres zones de l'Estat encara hem patit més aquestes restriccions perquè van ser més severes, especialment en el sector de retail i centres comercials que, diguem-ne, vam tindre un nivell més alt que en altres comunitats. Llavors, aquesta baixada, la pregunta és, on estan aquests clients? Perquè ja portem uns quants mesos postpandèmia, hem vist... Jo crec que és molt interessant tindre com a referència el gràfic de la Mireia de confiança, perquè això està molt lligat en la visió diferent que tens a nivell de dades de consum del que portem d'any i del que hi ha després de l'estiu. I si analitzem diguem-ne, sense mirar altres filtres, aquestes dades ens poden donar una lectura molt incorrecta del que pot passar. Perquè si fas una mitja del que portem d'any, en alguns sectors tampoc és un gran resultat dolent, sinó en alguns sectors molt positiu. Llavors, on estan aquests clients? Hi ha una part que també el Pelayo comentava, que és el comerç electrònic. En pandèmia, sobretot en confinament, a l'e-commerce va haver-hi un percentatge molt important d'increment de penetració de gent que encara no ho havia provat mai, ho han provat i en un percentatge important s'han quedat. També la gent que també ho feia servir ha incrementat la seva freqüència i el seu volum de despesa en total del seu mix. Llavors, aquí hi ha una part que costarà molt portar-ho de tornada al retail. Aquí tenim un percentatge important. Després, l'efecte del teletreball, que també afecta a nivell de consum. Parlàveu també del menú del migdia, doncs és una despesa molt prescindible. Després ja faré algun comentari d'això de quan diem que reduïm la despesa i que hi ha un efecte d'inhoming, jo el que crec, i jo crec que la Mireia ho encertava molt, és que, per dir-ho així, de forma planera, que el consumidor s'ho mira dues vegades allà on s'ho gasta. I necessita, després de la pandèmia, sociabilitzar, trobar-se amb la seva gent, viure experiències. Hem vist com aerolínies estaven, hi ha altres motius, de disponibilitat de personal, etc. Però estava totalment saturat. Anaves a un restaurant i anaves d'agafar 2 setmanes d'antelació a una reserva. A nosaltres ens passa també. O sigui, hi ha cues cada dia per anar a restaurants. Però és d'una manera diferent i tampoc sense arribar a nivells de 2019. O sigui que també és depenent del punt de comparació on ho tenim. També en aquesta contradicció que abans la Mireia feia referència, aquesta dualitat que tenim també de la constricció d'incertesa, a veure què passa, però, escolta'm, el cap de setmana tothom fuig de la ciutat perquè és tria aquesta despesa. Potser l'ha baixat d'altres coses, però tria aquesta despesa de gaudir de fora de la ciutat, gaudir amb amics, gaudir amb família. Llavors, és un tema de trade-off, de substitució d'una despesa d'una altra. Tornant també a on tenim aquests clients, aquest 20-25% menys versus 2019, tema de transport públic, tot i les mesures que n'hi ha d'incentiu per fer-ho servir, la realitat és que hi ha una davallada molt important de gent que no fa servir transport públic, però hi ha una part que no ho ha substituït per una alternativa de vehicle privat i és la gent gran, que també és una part important de qui té poder adquisitiu, els emptiners, que diem que ja no han de fer front a certes despeses a casa, tenen la hipoteca pagada, els seus fills s'han emancipat i tenen una renda disponible important.
Doncs clar, si a aquest col·lectiu li redueixes o elimines la seva mobilitat, no pot anar a gastar. Llavors, i també hi ha una part d'aquest col·lectiu que està ajudant a aquesta part de la societat que ha perdut més a nivell poder adquisitiu. Llavors, aquests serien una mica els diferents punts d'on està aquest consum que hem perdut. I a nivell de canvi també de comportament de consumidor, jo crec que no diré res nou del que el Pelayo i la Mireia han dit, però jo crec que la paraula és que el consumidor és més exigent a nivell general, i més racional, molt més planificat. Aquí estic 100% alineat amb la Mireia, ja no només per una compra d'un vehicle, per exemple, o una compra d'un producte que sigui una part important del patrimoni, sinó per la compra diària del súper o de l'hiper. Compares amb aquest downtrading que dèiem o també online. O sigui, ara tenim totes les botigues del món a la mà, al mòbil. Llavors, això també entra. I no només per compres, diguem-ne, moda, per exemple, o evidentment viatges, que diguem-ne que sí que hi ha poca alternativa, però amb el retail tothom compara. O sigui, hi ha eines a més que fas la fotografia del còdic de barres i en un segon tens una comparativa de moltes ofertes. Però sí que és cert que en funció de com es redueix el meu poder adquisitiu i que, segon efecte, els productes bàsics augmenten de preu, hi ha menys espai per a aquests luxes o altres despeses que es fan, però potser molt més racional, molt més planificat que abans. Parlava abans del canvi d'evolució del que portem d'any. Es diu a retail, i això el Pere també ho podrà dir, que si la primera meitat de l'any és prou bona a nivell de vendes, la recta final també ho serà. Per què? Doncs perquè ve el boom de consum, com bé deia, de Black Friday, Nadal. I a la primera part de l'any no ha sigut dolenta, però jo aquest any tinc els meus dubtes de com anirà. Precisament perquè segueix aquesta evolució del gràfic de la confiança del consumidor que ens ensenyava la Mireia. Un apunt també pel tema de Black Friday i les ofertes. Jo crec que no és l'eina que ha de fer servir els operadors o els retailers per sobreviure. Perquè, de fet, a veure, això hi ha estudis i si parles amb retailers grans t'ho diuen, de les 52 setmanes de l'any, només 5, en mitja, estan a full price. La resta hi ha descomptes. I és exactament el que Pelayo deia. O sigui, això si ho fas només tu i la resta no ho fa, perfecte, tindràs una elasticitat i amb sort et sortiran els números. Però si tothom ho fa, és, primer, degradació de marge de tothom. Segon, pèrdua de confiança del consumidor, que no s'ho creu. O sigui, no pot ser que hi hagi oferta contínua, perquè no s'ho creu el consumidor. I, de fet, això també, en títol personal, tothom ho sap, que hi ha el run-run aquest, que en principi no passa tant com es diu, però que es pugen els preus, després es fan els descomptes, encara que sigui un bulo, però això està en la ment del consumidor. Llavors s'ho mira molt. I, de fet, també hi ha apps o webs que et fan un tracking de tots els preus, com evolucionen online, etc. I això es pot seguir. Però crec que no és la solució. La solució és el que també apuntava la Mireia, i en aquesta part més al gran consum. Això sempre s'ha dit. Quan allò estava a gran consum també es deia que la marca de fabricant, però també la marca de Blanca, el que ha de portar és innovació rellevant, i és rellevant de veritat, no és ficar-li un no sé què al producte que ja cobreix la mateixa necessitat, i donar aquest valor afegit, que pot ser una gran diferència de sabor, de qualitat, etc. Perquè, si no, el consumidor anirà a altres opcions. Això a nivell de consumidor. I volia fer un apunt, i ja començo a acabar. Vaig veure un article d'Expansió en aquesta setmana, que de fet ho comentava el Xavier Orriols, que va ser el General Manager
de PepsiCo, quan jo estava i ara és president de Coembes i membre de, diguem-ne, de molts boards de grans empreses de gran consum, o sigui que és una persona amb una opinió de pes, i el que ens deia era, primer, aquest article d'expansió el que ens donaven eren dades de vendes en facturació i de volum de les grans empreses de gran consum. Kraft, PepsiCo, diguem-ne, tots els grans players a nivell internacional, des d'inici d'any fins a juny. A nivell facturació, era tot creixements de voltant del 10%, però això en facturació i en volum, o zero o fins i tot punts negatius. Què vol dir això? Aquest creixement és per la pujada de preus i ve per l'efecte de la inflació de l'increment de costos de matèries primeres. Però ja es veu una frenada del consum molt important. I el problema, i aquí és on venia el comentari de qualitat de Xavier Orriols, és que les grans empreses, com que compren normalment les seves matèries primeres a futurs, és a dir, jo estic comprant ara per 2024 o 2025 no sé quants milions de tones de blat, això l'any passat s'ha pogut contenir una mica perquè el preu ja el tenien signat. Ara, quan aquests contractes el 2023 es renovin, els preus encara pujaran més. I difícilment les grans empreses estaran disposades a retallar els seus beneficis. I això què pot provocar? I no vull ser catastrofista, però suposa retallades importants a nivells estructurals a moltes empreses que no aconsegueixin donar la xifra. Venen mal dades que diuen, crec. També abans d'ahir o ahir sentia de l'autoritat fiscal que contradeia una mica també el discurs del govern de que la recessió, si no està ja, està al pròxim trimestre. I també aquí, i ja per acabar, com a crida a la societat també és que realment necessitem polítiques efectives que solucionen problemes reals i també una coordinació important, idealment, a nivell entorn europeu, perquè al final, diguem-ne que amb la crisi d'Ucraïna ho hem fet molt visible. Jo crec que tothom no sabia que era el rebost d'Europa, amb l'oli, amb la llet, amb el blat, amb els cereals. Jo crec que això ens ha obert molt els ulls també per a aquesta compra transnacional. Llavors, les polítiques han de ser efectives localment, però també amb un punt de vista internacional. I fins aquí una mica els apunts que tenia per compartir amb vosaltres. Perfecte, moltes gràcies, Rafael. De fet, veig que la gent ja s'està animant a preguntar. Hi ha una doble pregunta de la Carla. I la primera és textualment, diu, però el canvi al canal digital ha compensat o incrementat els resultats d'algun sector canal? Jo no sé què en penseu vosaltres. Jo al final tinc una teoria que és la del pastís. És a dir, les modes poden fer pujar o baixar la demanda en un nínxol de mercat, però al final la venda, internet el que fa és introduir un canal nou, molt disruptiu, però el pastís és el mateix. És a dir, al final el que es fa és repartir el pastís entre més o nous operadors. És veritat que ara la kombucha s'ha posat de moda, emergeix la despesa en kombucha, però perquè entri internet no significa que es vengui més kombucha, significa que algú que la venia en una botiga la deixarà de vendre perquè algú la compra online. Jo crec que l'online el que fa és més pressió, és a dir, un nou canal en el que has d'estar d'una manera o d'una altra, ni que sigui per comunicar i per visualitzar-te, però no significa o no implica necessàriament, ni molt menys, que augmentin les vendes. No sé, Mireia i Rafael, vosaltres com ho veieu, això? Sí, jo estic d'acord. El pastís és una mica el mateix. En el cas d'alimentació, el pes del canal online és molt petit en comparació amb veïns europeus. És molt petit a Espanya. És veritat que durant el Covid va pujar molt, però està tornant a baixar. O sigui que encara aquí, per alimentació, és un canal poc rellevant encara. Jo crec, no sé si tu estàs d'acord o el Rafael,
és poc rellevant per dues coses. Una, per la capil·laritat de supermercats que hi ha a qualsevol ciutat. Segurament. A la cantonada, jo al voltant de casa meva en tinc 4 i no visc a una zona especial. Vull dir que a qualsevol carrer de la ciutat tens en menys de 200 metres diversos supermercats, vull dir, oferta disponible. I dos, i en alimentació, en segons quins segments d'alimentació, hi ha una cosa molt clara. Dues coses molt clares. Un, en pandèmia, tots tancats a casa, el lliurament era molt fàcil, et trobaven segur. Quan estàs treballant, quadrar el lliurament, la logística del lliurament d'última milla, això complica i encareix. I dos, la cadena fred. Depèn del que compris, la logística en fred és molt més complicat. Per tant, per mi té tota la lògica del món que en el cas espanyol, evidentment, anem molt per darrere d'altres països, sigui aquest segment el que menys desenvolupat estigui pel que fa a l'online. No sé vosaltres com ho veieu. Sí, jo crec que la capil·laritat té un rol, el cost d'entrega un altre, i també que tradicionalment hi ha els run-run, que moltes vegades no és cert, però sí que en el seu moment sí, que era més car comprar online que comprar al punt de venda. Llavors, això ha generat cert rechazo, però sorprèn que un hàbit que va créixer molt en pandèmia no s'hagi acabat de quedar. Perquè pensàvem, ostres, la gent a la que es acostumi a comprar online no tornarà a anar al punt de venda per convenience, i no ha acabat de passar. Rafael, tu què en penses? Sí, home, jo des de diguem-ne, moda, dintre de retail la situació és bastant diferent. Jo estic d'acord amb el que dius, Pelayo, que al final el pastís és el que és, i jo sempre dic el mateix. O sigui, tens dues opcions com a retailer. O veus l'online com un aliat o ho veus com un enemic. Si ho veus com un enemic, perdràs, perquè et guanyarà. I si ho veus com un aliat i pots fer servir les seves eines, t'ajudarà. Jo aquí poso sempre un exemple que és de Decathlon, i per mi ho fa servir molt bé en dues opcions, que de fet és la mateixa, que és fer servir el long tail. És a dir, tu tens un espai limitat on pagues una renda per un local i pots tindre X assortiment de productes. I ja pots tindre un millor o un pitjor equip que et diguin quin és el rànquing de demanda neta per tindre-ho allà. Però si ve una persona que en comptes d'aquesta sabata necessita un 48 i no ho tens a botiga perquè hi ha un, tens el long tail online que en 2 hores ho pots tenir a botiga. I això és fer-ho servir com un aliat. Si et fiques la mà així i dius no, l'online, jo aposto per el punt de venda físic només, tens bastant a perdre. Sí que hi ha una cosa, que és que per poder-ho tindre com un aliat has de tindre dues coses. Un preu, o sigui, dintre del marketing mix, per dir-ho així, un preu que sigui raonable, perquè sabem, i després el segon factor és una excel·lent atenció al client al punt de venda. Perquè això és l'únic que et farà diferencial versus l'online. Si tens aquestes dues coses, pots lluitar, però si no, és molt complicat, perquè sabem també que hi ha bona part del client que és de retail físic, tot i que sigui switcher amb online, que està disposada a pagar una miqueta més si té una bona atenció al client. I això també vol dir immediatesa. Tu compres, o sigui, esto és 1+1. Ho compres al moment, ho portes cap a casa. Ho pots tornar quan vulguis. O sigui, hi ha una sèrie d'avantatges, però clar, has de poder trobar el producte que vols al preu raonable, que no vol dir el millor, però sí raonable. Llavors, això és hi ha operadors que ho fan servir molt bé, que incorporen tablets al retail, pantalles d'ordinador per mirar aquest long tail. O sigui, tu apuntaves abans les desavantatges de l'online. Estan clares. Una principal és el tema del delivery. Doncs aprofita't i lluita o sigues excel·lent en els punts febles de la teva competència. I després, i això és per un altre webinar, l'efecte perniciós del transport d'última milla, sobretot en les ciutats. Que això donaria, i com a societat som conscients
però no en el meu enviament, en el de més. Llavors, això en algun moment les autoritats s'hauran de ficar cullerada perquè no és sostenible. I menys amb el model de ciutat que volem. Jo recordo que es va presentar un informe a la ciutat de Barcelona de la quantitat de segons lliuraments que s'havien de fer per la impossibilitat manifesta d'èxit en el primer intent. I això, evidentment, té un cost per l'empresa, en aquest cas pel subcontractat, que és l'empresa de lliurament, de transport, però un cost econòmic i mediambiental, també. Totalment. I de sinistralitat, que això també està demostrat. Però això crec que és un altre debat. No, de fet, he evitat un altre debat, però deixa'm un petit apunt sobre això. És també, ara és una mica com l'època que es van posar de moda els mòbils i les companyies telefòniques subvencionaven el mòbil. I ja quan ja tens el virus dintre i necessites el mòbil, allà el pagues. Doncs amb els lliuraments per internet passa exactament el mateix. És a dir, fins ara s'ha volgut incentivar aquest canal subvencionant el lliurament, però algú ha de pagar aquest cost. I el consumidor ha de començar a prendre consciència que això s'ha de pagar. I, de fet, aquí hi ha també una guerra entre operadors, entre retailers i transportistes, perquè, evidentment, aquest cost moltes vegades no l'està absorbint qui l'hauria d'absorbir. Però, bueno, aquest, evidentment, sí que és un altre debat. Hi havia una segona pregunta... Pelayo, perdona, només per construir amb això i tornant a l'exemple de Decathlon, tu tens l'opció d'aquest long tail d'avui, no, avui el color d'aquestes sabates i a cap botiga el trobaràs, només a internet. Tu pots demanar-ho a botiga o demanar-ho a internet que t'ho enviïn allà on vulguis, amb cost, però si ho envies a botiga és gratis. I tens l'oportunitat com a operador de fer una cross-selling en aquesta visita, també. O sigui, hi ha estratègies perquè surtin els números i també perquè sigui una mica més sostenible. Perfecte, doncs bon apunt aquest. Els sistemes estan, de fet jo crec que no hi ha un sistema encara definitiu i tothom està intentant buscar el seu model perquè realment aquest impacte és molt recent i tots estem encara aprenent. Una segona pregunta a fer a la Carla. Diu, quines mesures, també les polítiques, tenim com a referents d'èxit o podem preveure en altres períodes d'inflació, a part d'afegir valor i els descomptes, que normalment porten a pèrdua de marge, desconfiança i risc? Què en dieu? Jo aquí, bàsicament, no podem descobrir la roda. Al final, un període d'inflació, diria, Carla, que significa això, que també abans la Mireia deia, som més pobres i aquí el risc precisament és si tothom imputa costos i ningú fa un esforç de contenir, al final l'espiral inflacionista va més i llavors el que tenim, i està demostrat en la història econòmica, no d'aquest país, del món en general, és que el problema va més. Per tant, estem en un context que encara podem, i creuem dits, que sigui, com bé deia la Mireia, que a mitjans de l'any que ve la situació comenci a una certa normalització, però aquí l'única solució que a mi se m'acut és que tothom faci un esforç i contingui part d'aquest increment, tant productors com distribuïdors, com també, evidentment, i ja ho estem fent des del primer dia, els propis consumidors. No crec que hi hagi més secret que aquest. Sincerament, no sé vosaltres com ho veieu. Sí, no, jo per part de des del punt de vista de les marques, és superimportant assegurar estar en el top of mind dels consumidors. De fet, el 2008, les marques més resilients o que van aconseguir sostenir quota o fins i tot créixer van ser aquelles marques que no van deixar d'invertir en mídia, que és una manera d'estar present quan el consumidor fa aquesta llista de compra, en comptes de posar cola, posar Pepsi, per exemple. O sigui, està present a la ment dels consumidors via mídia i via execució i punts d'interrupció en el punt de venda. El Joan Palau i Casanovas pregunta: la compra d'alimentació online exclou majoritàriament el producte fresc que s'ha de veure i tocar. En canvi, amb precuinats és fàcil. Teniu dades sobre el perfil de producte que es compra online?
Dades així, amb números no els tinc, sí que tota la part de drogueria és molt rellevant online. Totes aquelles categories de pes i càrrega, tipus aigües, el tambor de detergente, etc., també són molt rellevants. Jo les dades al mateix de memòria, vull dir, et diria que en la línia el que deia la Mireia, vull dir, el que més fàcil vendre online és allò de molt volum i pes, i en canvi més complicat és cadena de fred, que hem dit abans. Els números van per aquí, ara les xifres exactes n'hi ha diferents informes, però els podem fer arribar, però ara mateix de memòria no els tinc al cap. Rafael, no sé si tu vols comentar una cosa que pregunta el Joan. No, jo tenia un comentari també que abans hem apuntat, però que és sobre una pregunta anterior. El paper de la... I aquí potser també m'aventuro a fer una mica de pregunta a la Mireia, el paper de la distribució. El Pelayo també deia, i al final, que era qui portava una mica el lideratge en el poder de decisió i també de la cadena de valor afegit i de distribució. Perquè hi ha players que tenen, segons la categoria, un 40%. Jo crec que això, si ha canviat, ha anat a pitjor a nivell de concentració i realment hi ha un oligopoli de pocs players molt més petit que no la quantitat de fabricants que hi ha depenent de la categoria. Però, diguem-ne, estan disposats a renunciar a marge o veuen l'oportunitat de fer fora a les marques de fabricant menys rellevants? Jo crec que si el consumidor demanda marca blanca, el retailer no té res a fer. O sigui, aquí qui mana és el consumidor. El retailer pot fer més o menys pressió. Carrefour està en una estratègia agressiva de comunicació de preus baixos superimportant. Perquè dependrà una mica del que deia el Pelayo, dependrà de quin sigui el múscul financer que tinguin els retailers per sostenir-ho. Necessiten de les marques com a generadores de marge, però és veritat que si el consumidor els demana marca blanca no en poden prescindir i el consumidor també demana preus baixos. Llavors, dependrà una mica de fins on puguin estirar ells i que els hi surtin una mica els números. Mira, hi ha una pregunta de la Maria Luisa Fernández que crec que és especial per tu. Diu, creieu que en productes frescos, com per exemple la fruita, on la marca en si és menys important que en altres tipus de productes, l'efecte de la inflació és diferent que per productes on la marca, en aquest cas tu és una empresa fabricant, sí que és molt rellevant? No crec que sigui molt diferent. Si han pujat un 70% el cost dels aguacates, doncs compraràs menys aguacates o en comptes d'aguacates, d'advocats, compraràs plàtans. No, que és un mal exemple perquè també han pujat molt. Però vull dir, aquest downtrading cap a categories més barates, productes més barats, serà cross, serà bastant a cross. És un tema de substitució, crec, de productes. De games, sí. Exacte. En comptes d'anar-te'n a marques més barates, t'aniràs a productes més barats o de més proximitat, si el kiwi que vingui de Nova Zelanda o versus fer els trade-offs amb el que tinguis. Una pregunta, i jo crec que treballant on treballes és per tu. Mireia, més enllà de la innovació, de treure nous productes, de potenciar el valor de la marca, vull dir, aquesta tensió entre distribuïdor i fabricant, clar, el distribuïdor té els lineals i tu vols fer-te un forat a aquests lineals. Més notorietat, més fàcil fer-te forat, però què pot fer el fabricant per intentar contenir l'escalada de quota de marca blanca hi ha hagut en aquest país en aquests darrers 15-20 anys, que ha estat imparable? Jo crec que és tan fàcil o tan difícil com tenir el pull del consumidor. Si el consumidor et demana, si el consumidor ho demana,
el retailer no hi podrà fer res, perquè es deuen als consumidors, no? Llavors, com assegures i construeixes, no?, sobre el consumidor i que sigui ell el que demandi, no?, és la clau. I no hi ha hagut un accés, i ara parlo quasi més com a consumidor, no hi ha hagut un accés de vegades de moltes innovacions que apareixien, desapareixien, i que això, evidentment, també té un cost per l'empresa de fabricant. I per l'empresa fabricant i pel distribuïdor, perquè si no li dones continuïtat estàs fent una aposta fallida i el fabricant en desenvolupament, en recerca, en desenvolupament, en màrqueting, en l'esforç de venda... Si em permeteu, és el que jo comentava abans d'innovació rellevant de veritat. O sigui, no és per... O sigui, hi ha dues opcions d'innovació. Trec per tindre un portfoli més ample i poder guanyar, encara que sigui temporalment, un espai més gran, però si aquesta innovació no és rellevant, tindré el trial però no tindré el repeat. Sí, de fet la innovació moltes vegades s'utilitza, és una eina generadora d'espai. A més referències tingui jo, més espai en línia l'aconseguiré. Però és veritat que és car per l'empresa i és complex. O sigui, estàs afegint molta més complexitat al sistema. Llavors, jo crec que sí que projectes de racionalització de sortit i quedar-te amb aquelles referències que realment són diferenciants pel consumidor t'ajuden molt en temps per reduir complexitat, però és clau assegurar la presència en el punt de venda i més en un entorn on la compra impulsiva hauria d'anar baixant. En aquest sentit, abans parlaves una mica de l'impacte que ha tingut en el consum, la teva primera intervenció, el Covid, que va trasbalsar completament i va alterar les necessitats de consum i, de fet, la pròpia disponibilitat de les empreses per cobrir aquestes necessitats. El homing és evident. Més enllà del Covid, hi havia unes dinàmiques de consum, el healthy, la proximitat, el quilòmetre zero, el convenience... Quins drivers a futur creus que es desenvoluparan o que seran tendències, seran moda i allò que han venit per a quedar-se? Jo crec que el convenience i proximitat també és un fact. Convenience, cada vegada tenim menys temps per tot, no perquè treballem, sinó també perquè socialitzem i prioritzem altres coses. Llavors, el convenience és clarament un trend claríssim de consumidor. La proximitat també, perquè també va lligada a aquest tema de convenience i perquè per tot el tema de local, de regional, a prop de casa. Això també és un trend de consumidor que també està present i que amb el Covid ha seguit. Tinc més dubtes del salut, del health. Hi ha molts tipus de health, però és veritat que en un moment de crisi l'indulgence pot sobrepassar aquest health. Jo prefereixo, mira, estic a casa, no puc sortir, no puc anar a sopar no sé on, o no puc anar de vacances, doncs, em menjo la xocolata o em menjo el gelat i em dono aquests capricis, per sobre una mica del health. I, Rafael, una mica tornant també a la teva intervenció inicial, feia referència que, i més a Catalunya, per les condicions de la pandèmia o per com es va afrontar des de salut la gestió d'aquesta pandèmia, doncs operadors com, per exemple, centres comercials, heu patit més que en altres zones de l'Estat. Com s'ho fa un operador, i tu treballes en un que és un referent en el Barcelonès Sud, entre Hospitalet i Barcelona, de sortir de la pandèmia i ara no aconseguir recuperar tot aquest flux de gent i ara arribar a aquest procés, diguem, de tensió de preus que pot afectar la despesa i, evidentment, la concurrència de centres comercials. I quines estratègies teniu en ment per tornar a agafar aire? Sí, o sigui, aquesta situació és i ha sigut complicada, i com comentava abans, hi ha un percentatge de clients que tenim detectats que costa molt recuperar-ho. També vinculat amb el que deia la Mireia, el tema de proximitat. Nosaltres estem
guanyant clients, i això passa en la resta de centres comercials també i parcs comercials, guanyant clients de proximitat i perdent-ne de, diguem-ne, segona o tercera corona perquè es redueixen els desplaçaments, no? Almenys per temes d'actes de compra. I després hi ha un treball que hem fet sobretot després en la reobertura, que era presentar-nos com un espai segur, que sempre ho hem sigut, sempre. Però si a tu et tanquen pel Covid vol dir que alguna cosa passa, tot i que encara que no sigui, diguem-ne, estrictament real aquesta preocupació. Llavors, hi ha hagut un treball molt important de recuperar aquesta confiança del consumidor a nivell de seguretat. Després hi ha altres problemes, això més com a nivell de centre comercial, i totalment d'acord amb el que diu la Mireia d'intentar estar en el top of mind, no? De ser una opció de destí de compra en la ment del consumidor. Això és, nosaltres ho hem mantingut i continuem amb això. I passar per la diferenciació, on també la gestió del centre comercial ja no és tan directa, perquè diguem-ne que és feina directa dels operadors, però sí que la teva feina és assegurar un mix comercial important, no? Al final, el motiu de visita és tindre un bon mix comercial de botigues, d'oci i de restauració. Per això et vindran. La resta són més higiènics, és a dir, que tingui un pàrquing en condicions per deixar el cotxe o uns accessos o una certa seguretat. Són higiènics, per mi. I la diferenciació dels operadors. Per exemple, nosaltres amb el cinema tenim un operador que té una tecnologia que no hi ha a la resta de la comunitat autònoma i en quantitat tampoc a la resta de l'Estat, no? Això és un punt bastant important per recuperar-ho. Tot i així, costa molt. Hi ha un percentatge de gent que abans dèiem, no? Que primer, que està molt afectada per la situació econòmica i aquest no vindrà perquè el seu poder adquisitiu es queda en els productes de primera necessitat de la cistella. Altres persones que encara tenen por d'estar en aquests espais. També veiem els teatres van tindre, per exemple, un pic d'ocupació brutal postpandèmia i fins a després de l'estiu, i ara tornen a estar avui de les sales, no? O sigui que és complicat aquest procés i també després un efecte de transicions a nivell operatiu que sobretot a restauració estem patint. O sigui, hi ha una contradicció d'ajustar, que és molt complicat ajustar l'oferta i la demanda perquè molta gent que estava al sector serveis va sortir d'aquest mercat laboral en la pandèmia i no ha tornat. Llavors, fins i tot amb una demanda ajustada o molt fluctuant, no hi ha mercat laboral disponible en segons quins serveis per afrontar aquesta demanda. I com és molt erràtica, costa molt, perquè les persones que han sortit d'aquest mercat laboral de restauració, per exemple, ja no estan disponibles. I això fa que potser l'atenció al client, que és el factor que t'ha de diferenciar, no ho puguis assolir. O sigui, no és fàcil la jugada. Hi ha dues preguntes, una del Joan Palau i una altra de la Carla, però per tancar una mica això que estem parlant ara de centres comercials, històricament el centre comercial sempre ha tingut pols d'atracció o motors comercials, és a dir, oci, és a dir, sobretot cinemes, una oferta molt diversificada i atractiva de restauració i un mix d'oferta comercial que vagi des de gran consum, òbviament, a moda, complements, i dintre de moda intentant tenir també sempre un motor tractor que ens podem imaginar quines marques són les que millor funcionen com a motor. Però clar, en el context actual, que si Netflix, que si... Tu parlaves abans dels cinemes, no? Vull dir, hi ha usos i costums que segurament abans, llavors en 20 anys anàvem al cinema a un centre comercial, ara com un centre comercial amb un element clau d'aquest motor d'atracció que segurament ja no és atractiu perquè la gent es queda a casa veient la pel·li o la sèrie
i ja directament ni la pel·li, directament sèries. Hi ha pel·lis poques, sèries moltes. Com replantejar aquesta oferta, aquest mix, més enllà d'això de la diferenciació, que en el cas vostre de cinema sembla ser que és molt evident, no? Per lo que abans ens explicaves. Sí, a veure, evidentment, al final, veure una pel·lícula a la teva casa o vindre al cinema siguent la mateixa pel·lícula però en una pantalla més gran, no hi ha gaire diferència més enllà de que estàs en un espai diferent i la tranquil·litat d'estar a casa versus estar fora. Però permeteu-me que segueixi treballant en aquest concepte. O sigui, el nostre operador de cinema el que ha apostat és per fer una inversió molt important, just en període de pandèmia, de fet, per que la seva oferta sigui exclusiva, o sigui, que no competeixi amb Netflix, amb sistemes de 4DX, però per resumir-ho molt ràpid, al final és que els seients es mouen al ritme de la pel·lícula, hi ha efectes de moviment, de llum, etc. Però també si tinc una estrena, per exemple, del Senyor dels Anells, de la sèrie d'Amazon Prime, faig una preestrena amb Amazon física al cinema. O ara es compleixen els 20 anys de Harry Potter, porto tots els sectors de doblatge al cinema. Ve al JJ Bayona a fer un cinefòrum. És construir en el teu... I ja no estàs venent una pel·lícula, estàs venent que podràs estar en un cinefòrum amb el Bayona. I també amb altres formats de retail, i aquí també nosaltres, diguem-ne, que depenem molt de l'operador, però no és el mateix tindre, per exemple, amb un operador de grup Inditex amb una botiga de 200 metres quadrats, que ara ha passat a quasi bé 500 i ha fet un format de botiga que és exclusiu de Catalunya. Tinc un motor de visita, un motiu de, si sóc brand lover d'aquesta marca, vaig a veure-la perquè no està arreu. O sigui, s'han de buscar aquestes coses, però evidentment implica aposta, implica inversió, que no tothom està disposat a fer-ho. I aquí un apunt també del que abans dèiem, jo crec que també en gran consum, però també en retail. No tothom sortirà d'aquest període. Sortirà qui tingui múscul financer i qui hagi fet servir les eines adequades. Però el pastís serà el que és. Perfecte. Doncs pregunta del Joan Palau. Diu, la marca és important. La brand marc dona avantatge a la venda online més que en la presencial, que en l'offline? Jo crec que sí. Jo crec que sí aquí. Clarament, no? Clarament sí. I Rafael, tu com ho veus? Jo crec que també, al final també hi ha, diguem, a veure, és àmplia la pregunta perquè online hi ha molts tipus d'online, no? Però jo crec que sí, al final també és qui té el múscul d'inversió, d'iniciatives i també pel que feia, abans la Mireia parlava del top of mind a través de mitjans. Ja sabeu la teoria de la mental availability, però la physical availability és superimportant al punt de venda. Ser atractiu, estar accessible dintre dels 1.000 milions d'oportunitats que hi ha. Però això, en l'online, també s'ha de traslladar. O sigui, has d'estar posicionat, has de treballar al punt de venda, al PLV, a online. Això s'ha de treballar igual. I a vegades s'oblida. Hi ha empreses que sí que tenen el seu departament d'online, però pensant en lineal, per dir-ho així, i hi ha altres que no. O sigui, això és important també tenir-ho en present. Una pregunta de la Carla. Diu, el menos és más o sobrietat? I un de la inflació, crec que totes aquestes dinàmiques venen per quedar-se. Si pensem que degut a la crisi climàtica serà necessari canviar hàbits a curt termini. Per tant, si ens basem a la necessitat de que segueixi consumint el ritme que ho fèiem anteriorment, estem pensant en estratègies sostenibles a llarg termini? És la primera pregunta que llença. I la segona diu, l'exemple de voler comprar un aguacate a diari és bastant representatiu d'aquest dilema, no? Com ho veieu vosaltres? Sí, abans parlàvem dels trens de consumidor i sostenibilitat.
sí que és un megatrend de consumidor, no? I jo crec que les empreses ja estan fent passes aquí, no? De productes d'envasos reciclats, o sigui, hi ha passos, micropasses, perquè també la majoria requereixen una inversió, no? Però sí que ja s'estan fent passes aquí. És un tema que el consumidor valora i necessita, no? I a part, el canvi climàtic també impacta molt en el cost de les matèries primes, no? A més sequeres, més inundacions, més volatilitat dels preus. Llavors, no? Jo crec que realment la sostenibilitat sí que és un megatrend que s'ha de tractar, però des de tots els àmbits, perquè ens impacta a tot arreu. Jo en aquest punt, Pelayo, per construir, soc una mica més pessimista perquè crec que en l'ordre de prioritats tant de les empreses com dels consumidors, quan hi ha altres problemes més importants, aquesta preocupació del medi ambient malauradament baixa de rànquing. Llavors, clar, o sigui, aquesta frase de si hem de sortir d'això, sortirem verds i si no, no sortirem. Aquesta frase, que és molt bonica, crec que no es porta tant a la realitat en un context d'inflació, crisi, guerra, etc. i que el rànquing de prioritats baixa. Jo, si em permets, Carla, diria, i permetem que sigui una mica provocador en aquest sentit, i si m'ho permeten els meus companys de taula rodona. És evident que és un driver o és un tema que està sobre la taula i que té una ascendència i importància creixent i és inevitable, és a dir, crec que com a consumidors i com a societat, vull dir, consumidors i empreses, tots plegats, com a societat és un repte que hem d'entomar i no el podem evitar. Ara bé, dit això, també et dic una mica, hi ha inconsistències o incongruències per dos costats. És a dir, jo moltes empreses veig que parlen i abanderen un discurs verd, sostenible, i moltes vegades penso més que és una estratègia de màrqueting per vendre. De la mateixa manera que suposadament generacions molt més sensibles a aquestes qüestions que defensen aferrissadament aquesta necessitat, i parlo sobretot generacions Z, gent molt més jove que venen pel darrere apretant amb aquest discurs, i en canvi són els fans número 1 de models poc o gens sostenibles com Shein. És a dir, que aquí bàsicament hi ha un punt d'hipocresia o d'impostura per part de molts actors, tot i que és evident, indubtablement que és evident, que aquest tema ha vingut per quedar-s'hi. I és que o l'afrontem col·lectivament o a mig termini, allò com deia Keynes, tots muertos. A largo plazo, tots muertos. I després una qüestió també, i amb això acabo, crec que també hi ha una certa confusió. Moltes vegades es parla de sostenibilitat, d'ecologia, de... Sí, però si el producte ecològic me'l portes a l'altra punta del món, no sé si és molt sostenible. És a dir, que crec que està bé que aquests temes estiguin a sobre la taula, però crec que falta racionalitzar i una mica més de claretat i congruència per part de tots els actors, d'aquells que diuen que són molt sostenibles i no ho són tant en el seu comportament diari, i en aquelles empreses que realment, més enllà del màrqueting, es creguin de veritat el que estan fent és per bé propi, evidentment, però també per un bé col·lectiu superior. Per tant, això sí que donaria també per una altra taula rodona. Jo estic 100% d'acord amb el teu comentari. És un tema de tots, és el govern fins a les empreses i el consumidor final. És el tot, no? I no et compres... demanes productes ecològics però agafes un avió cada cap de setmana per anar a Londres o a no sé on, no? Hi ha moltes incongruències a la societat. Llavors, o és, oye, todas a una i fent-li front, o serà difícil. I al final les empreses és una mica el mateix que abans. Si hi ha una demanda del consumidor, s'hi hauran d'adaptar, sí o sí. Però moltes vegades no és tan demanda real com pose, no? Jo aquí, per afegir un petit comentari, amb aquesta qüestió sempre faig referència a una situació, a la protecció d'espais o medis naturals
que es va començar a fer als 80, es feia per imposició, no? Però no es tenia en compte la població local, perquè potser caçaven els animals per subsistir o per la seva pell, etc. Quan va tindre èxit això? Quan es va explicar que si protegien el seu patrimoni natural, vindrien turistes i podrien guanyar-se molt millor la vida. Per què dic això? O sigui, perquè al final, i aquí una mica més fred, crec que ha de sortir l'equació econòmicament. Que a les empreses li sigui rendible tindre una proposta ecològica. Però això pot ser, és molt difícil fer-ho, diguem-ne, canviar tot el procés productiu, les matèries primeres, anar a altre tipus d'envàs, però sí que es pot fer per externalitats negatives. I aquí entra el paper també dels estats, no? Però l'equació econòmica ha de sortir. Si no surt, mai es farà. Perfecte. Doncs jo crec que amb aquesta reflexió podíem tancar la taula rodona. Crec que han sortit coses molt interessants, és a dir, s'ha parlat de crear o de potenciar el valor de la marca per convertir-te en un referent i ser top of mind dintre d'una competència ferotge, però el consumidor, si et té en ment, et continuarà comprant, de generar valor, de marcar, jo ho deia abans el Rafael, el factor aquest diferencial, de ser diferent a la competència i, evidentment, en un moment d'augment de despesa i de marges que s'estreten, de millorar la gestió i que cada empresa, en funció de les seves capacitats, adopti una línia que asseguri la seva supervivència. Així que, personalment, gràcies a l'UPNI UPF per convidar-nos, gràcies a la Mireia i al Rafael, i jo crec que, Sònia, tens tu, si vols, l'última paraula per tancar aquesta taula rodona. Moltes gràcies, Pelayo, Mireia i Rafael, per les vostres intervencions. No hi ha dubte que ha sigut una excel·lent anàlisi sobre com la situació actual està establint canvis en aquests patrons de consum. Moltes gràcies per la vostra generositat, aportant informació que crec molt rellevant amb aquesta mirada més sociològica del comportament del consumidor i tots els consells, les estratègies que poden aprofitar les marques i els establiments per adaptar-se a aquests canvis. Crec que ha sigut una hora i mitja amb contingut de molt de valor. També gràcies a la Carla, al Joan, a la Maria Luisa per les vostres preguntes i a totes les persones que heu seguit aquesta sessió. Per part nostra, animem a totes les persones titulades de la Universitat Pompeu Fabra que encara no sou membres de la comunitat alumni a donar-vos d'alta en el programa. Trobareu la informació en el link que us hem posat al xat i també a la pàgina web de la universitat a l'apartat alumni. I des d'alumni, res més, continuem amb les ulleres posades en la preparació de la programació del cicle 2022 amb Ulls UPF i en breu us enviarem la informació del següent webinar. Moltíssimes gràcies i fins ben aviat.